mare de Déu. Gisela, vols regalar alguna cosa replegats? Que va, diguem un cèntim cada replegat i el caiem. I tu pots treballar. Sou literalment les millors persones que conec ara mateix. Diu, no neta canya, treball. Està molt ben pensat. I és caríssim. El de l'escalada ja està molt perquè has passat les eines... Una corda de l'administrador. La gent, 500 ponts,